La primera fase de la Ronda Nord de Manlleu, que ha de connectar l'Avinguda Puigmal i el polígon de la Coromina Nord, tindrà un cost d'1,7 milions i es preveu que comenci a principis del 2024. Són els terminis que calendaritza el nou govern de Junts i el PSC a la ciutat després que el ple en la primera sessió ordinària del mandat ho va aprovar per unanimitat aquest dilluns. La regidora d'Urbanisme, Marta Moreta, va explicar que, per evitar endeutar-se, posaran a subhasta 4 finques propietat de l'Ajuntament, de les quals preveuen obtenir-ne 2,1 milions. Aquesta sessió s'ha fet pensant en que el polígon ja estarà urbanitzat, o sigui, no es fa d'un lloc que ara no tenim res, sinó que ja està prevista el desenvolupament de la Coromina Nord i per això la tassació també és tan positiva, perquè ja té previst aquest desenvolupament. Els 1,7 milions s'hi hauran de sumar 155.000 euros de l'expropiació de 5 finques afectades. Els grups de l'oposició valoren positivament que s'avanci en la Ronda Nord, encara que consideren que arriba tard i els preocupa l'augment de trànsit prop de l'escola Quatre Vents. Això suposa la culminació d'un projecte que s'ha executat per un govern que lideràvem des d'Esquerra Republicana. El camí per arribar fins aquí no ha estat senzill, ja ho sabem. Aquesta connexió, aquesta ronda, és molt important, sabem que és del tot necessària, perquè ha de donar sortida a aquest trànsit pesat que ens passa per Manlleu i perquè es pugui descongestionar una mica aquest problema que fa temps que venim patint. La connexió que avui presenteu és molt encertada i realment és necessària, és un primer pas per començar a treure el trànsit pesant del municipi. Haurem de veure com la continuem connectant cap a la part de, diguem-ne, que va cap a Sant Martí Sescors, que aquella part ens preocupa una mica més. I aquesta solució és una solució que soluciona el problema que actualment estem patint. Hi han unes interferències que ens agradaria o ens hagués agradat que haguessin estat solucionades, que no ho estan i en breu no ho estaran, que són la connexió amb l'escola dels Quatre Vents, que hi passarà un volum de trànsit pesat just quasi bé per davant. Estic d'acord en que Manlleu va tard en tenir una bona connexió al polígon i estic d'acord en que els industrials doncs, han tardat a tenir aquesta ampliació i aquesta connexió, però voldria recordar que avui és el primer ple ordinari d'aquest govern. Per tant, penso que també és una declaració d'intencions que avui passem al primer ple ordinari i, a més, malgrat l'urgència, ho passem. Al marge van començar les obres del polígon del Pla del Mas, que han de durar 13 mesos. Aquestes intervencions ja inclouen un tram de mig quilòmetre d'aquesta Ronda Nord, el vial que ha de connectar amb l'entrada de Manlleu i la carretera de la Miranda.